Des d'aquesta pantalla veurem com configurar les incidències, les sancions i els mèrits. Des de la pantalla Incidències, aneu a l'engranatge. Al camp Data Inici, especifiqueu la data en què voleu que es comencin a comptabilitzar els paràmetres automàtics i cliqueu Guardar. Podeu configurar, per exemple, que us apareguin els alumnes que han arribat tard 3 vegades, o no han fet els deures 2 vegades o han tret el mòbil durant la classe 2 vegades. Trieu l'etapa que voleu configurar i des de la icona del signe més, trieu el paràmetre de sí o no que vulgueu utilitzar. Seleccioneu el paràmetre que voleu comptabilitzar, per exemple, expulsió de classe. L'acció que voldreu realitzar amb la incidència. Teniu generar PDF, notificar per correu electrònic, notificar per SMS i visualitzar. Triem notificar per correu electrònic. Les vegades que s'ha d'esdevenir el valor perquè es creï la incidència. Per exemple, 2. Cliquem Guardar. Els paràmetres automàtics que hàgiu afegit podreu editar-ne el missatge per enviar a les famílies, excepte si l'acció definida és visualitzar. Ho haureu de fer des de la icona de la bafarada. Des d'aquesta mateixa pantalla de configuració de les incidències, també podreu configurar els paràmetres de tipus manual per a incidències més puntuals, com per exemple baralles, pintades a la paret, faltes de respecte, etc. I que podeu introduir directament als alumnes des d'aquest mòdul. Per crear un nou paràmetre manual, cliqueu a Nou paràmetre manual des de la icona del signe més. Indiqueu el nom, el codi del paràmetre i l'acció que voldreu fer amb la incidència. Els paràmetres manuals que hàgiu creat podreu editar-los, donar-los de baixa i editant el missatge que s'enviarà a les famílies, excepte si l'acció definida és visualitzar i, si no tenen cap incidència, esborrar-los. A la part superior de la pantalla i si aneu a l'icona de Registre d'execució del cron, podreu consultar les actualitzacions del cron i els seus detalls. Recordeu que el cron és l'eina interna del sistema que s'actualitza cada nit per revisar els paràmetres d'assistència i crear les incidències automàtiques. Si entreu a la icona de les estadístiques, podeu veure estadístiques de les incidències i els mèrits de tot el centre, d'un curs, d'una classe o d'un alumne. Configuració de sancions. Hi ha 4 tipus de sancions que ja teniu per defecte i que no es poden editar o esborrar, ja que tenen associades accions. Permanència obligatòria. Podreu indicar que l'alumne es quedi castigat a una aula uns dies i hores determinats. Expulsió permanent. Podreu introduir una data d'expulsió. Informe de seguiment. Podreu definir quan ha de durar el seguiment i en quines matèries s'ha de fer. Suspensió. Podreu indicar el període d'expulsió. Si voleu crear un nou tipus de sanció, cliqueu des del signe més, Nou tipus de sanció. Indiqueu el codi i el nom i cliqueu Guardar. Des de la icona de calendari de permanències obligatòries, podreu definir quins seran els moments en què podreu castigar un alumne a quedar-se a una aula i quin docent el vigilarà. Aquest horari l'haureu d'introduir des de la icona Nou horari de permanències obligatòries. Ompliu els camps i cliqueu Guardar. Configuració de mèrits. Des d'aquesta pantalla us permetrà fer seguiment del comportament que considereu
positiu dels vostres alumnes. Per fer la configuració, haureu d'anar a la icona de l'engranatge. Des del signe més, podreu configurar tots aquells mèrits amb els quals vulgueu considerar els vostres alumnes.